Espai patrocinat per Floristeria Morera. Aviam, els partits d'entre setmana a nosaltres no ens han anat bé en tot el campionat. És una situació que no podem entrenar al camp perquè està ocupat, no fem els entrenos que hem de fer i costa adaptar-se. Nosaltres només vam poder entrenar el dilluns. És una situació, un problema que té el club i l'equip també en aquestes situacions. Hem vingut aquí, el partit s'ha preparat bé, la primera part era molt igualada i bueno, el que fallava amb els petits detalls de replegament o d'un saque de banda o d'una corna, és el que perdia. Nosaltres, com més bé jugàvem o més bé teníem la pilota i semblava que érem superiors a aquella fase de partit, ha vingut aquella contra, no una contra un ratxàs, no l'hem sapigut replegar bé i ha vingut el gol. Aquí ha acabat el partit. S'han baixat els braços i després, ha marcat el segon gol, que és una bona falta, em sembla que és del Vives, del Lloso, perdó, i ja està. No puc dir res, el partit ha estat igualat, ells han fet els dos gols, han tingut quasi les mateixes ocasions que nosaltres. Nosaltres n'hem tingut, però no hem fet ni lluir amb el bon porter que és el Coca. No podem dir res, s'ha perdut i diumenge una altra vegada. Bueno, ha faltat rematar. Ha faltat rematar, perquè tots aquests passes per dintre i el futbol és molt maco, tocar, però si no arribes i no acabes de definir, al contrari, amb una contra, amb una jugada d'aquestes et pot fer un gol. Jo no penso en la quarta plaça. Jo penso que els 5 partits aquests del Rubí el millor possible. Ho he estat igual, tenim 50 punts. Hem d'estar orgullosos amb els problemes que té l'entitat de tindre 50 punts en aquests moments. Molt orgullosos. I el que no ho estigui és que no ho sap veure. I amb l'equip que tenim nosaltres, amb els que som ara, amb els lesionats que hi ha, fer aquest paper, guanyar diumenge, vindre aquí, controlar el partit, intentar jugar. Un aplaudiment al Rubí. No puc dir res més. Jo si quedem quarts, o tercers, o cinquers, no ho sé, o sisès, però jo pràcticament estic molt orgullós dels meus jugadors, encara que avui, després del segon gol s'ha anat tot, però també els entenc. Tots som Cerdanyola. Ajuda el club perquè ells s'esforcen per donar el millor com nosaltres fem des de la Floristeria Morera a l'Avinguda Catalunya número 35.